Bona tarda. Sí? Bona tarda a tothom. No? Ei. Què passa? Bé, si us hi sembla bé, és per intentar fer una introducció a aquesta iniciativa. Soc en Josep Miquel Salgado, soc el cap del Gabinet d'Innovació, Integritat i Transformació Digital Local a la Diputació de Barcelona, dintre de l'àrea de bon govern, assistència local i cohesió territorial. Donar-vos la benvinguda, també donar la benvinguda als membres del jurat, que avui, si no hi ha cap canvi, ens acompanya l'Elisenda Riera, responsable de polítiques d'atenció a les persones de la taula del tercer sector, el José Luis Buenache, de la Fundació Amics de la Gent Gran, i l'Albert Tort, secretari de Telecomunicacions i Transformació Digital de la Generalitat de Catalunya. La Diputació de Barcelona, a través de l'àrea de bon govern, presta serveis als municipis de la província menors de 20.000 habitants i dintre de les seves línies estratègiques està la prestació de serveis amb orientació a la dada, serveis digitals i també en temes de bon govern i govern obert. Per tant, està dintre de la nostra línia d'actuació la col·laboració en temes de dades obertes. El fet de col·laborar amb iniciatives privades, públiques, jo crec que és l'essència del model de governança de la dada. Necessitem les dades, necessitem que siguin dades que siguin veraces i necessitem que aquestes dades realment serveixin per millorar els serveis públics, fer serveis públics de qualitat i millorar les condicions de vida de les persones. Per tant, tenir una iniciativa avui d'un rànquing de datasets que estigui dintre de la dimensió social, per tant, d'alt valor del que seria la normativa, per nosaltres és una satisfacció. I, de fet, amb això creiem que fomentem la reutilització de la informació pública. Nosaltres creiem, de fet no creiem, ni que la informació sigui poder ni que per defecte la informació sigui veraç. De fet, avui en dia estem veient que la informació moltes vegades és desinformació i que la veracitat moltes vegades és fake news. Per tant, entenem i apliquem en la nostra àrea la informació com el que és, una oportunitat de col·laborar amb molta gent i de poder fer coses conjuntes. I l'exemple és avui. Col·laborem en Iniciativa Barcelona Open Data amb un rànquing de reutilització d'informació pública vinculada a la qualitat de vida de les persones. Per tant, creiem que és una bona iniciativa. Continuarem col·laborant amb aquest tipus d'iniciatives des de la Diputació i des de l'àrea de bon govern i donar-vos les gràcies a tots aquells que heu presentat o que esteu proposats com a finalistes al rànquing per haver fet aquesta reutilització de dades i, d'alguna manera, abundar amb aquesta estratègia. Per tant, jo sense més donaria pas a la Lourdes Muñoz, que és directora de l'Institut Barcelona Open Data, que farà la introducció d'aquestes candidatures, aquestes propostes pel rànquing d'aquest any. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència. Moltíssimes gràcies, benvinguts i benvingudes. Gràcies a la Diputació de Barcelona per aquesta col·laboració i per unir-se un any més i que puguem estar aquí continuant promovent l'ús de les dades obertes. Breument us explicaré en què consisteix el rànquing per a aquells que no han sigut participants i és que ja fa uns mesos, a finals de setembre, vam obrir una acció col·laborativa per demanar a tota la nostra comunitat, a la gent que és publicadora de dades, però també a la gent de l'àmbit social que utilitza les dades, recopilar dades entorn a una temàtica concreta. En aquest cas, l'envelliment saludable, que és un dels reptes presents i futurs de la nova societat. Això, en realitat, és veritat que ara volem escoltar l'ordre, però el nostre veritable objectiu és tenir aquest rànquing per ajudar a facilitar que la gent que vulgui estudiar aquest tema tingui a la mà datasets d'aquest tema de diferents administracions
i també servir de bones pràctiques. Si hi ha un bon dataset de Barcelona, de Tarragona o d'un ajuntament de la província de València, que hi ha algun per aquí, pugui servir de model per contagiar, copiar un altre ajuntament, també obrir aquest dataset. O si una diputació ha publicat un dataset o una administració autonòmica que té aquestes competències pot servir de model a l'altre. Per tant, la idea és recopilar bones pràctiques cara a les institucions i per la reutilització de dades efectiva. En aquest sentit, dir-vos breument que Iniciativa Barcelona Open Data ens dediquem a això, a ajudar a transformar les dades obertes en valor econòmic, públic i social. I per tant sempre expliquem, nosaltres no publiquem dades, ajudem a que les dades que les administracions públiques publiquen serveixin i siguin útils per reptes socials. I per això tenim diferents projectes, que us nomenaré 3, on creiem que hi ha una forta bretxa digital. Aquest és el nostre enfoc principal, a espais, grups, organitzacions o espais de la pròpia administració pública que no són l'àrea de digital, sinó l'àrea que pot usar o no té tant accés a aquestes dades. I per això us anomenaré algun dels projectes que en aquest sentit hem impulsat. En aquest cas, Dades per Violència per Dones és un projecte propi, amb suport extern, una subvenció de la Generalitat, però que portem ja 5 anys recopilant dades de Catalunya i de totes les administracions públiques i recull dades de 12 anys de denúncies, d'ordres de protecció, de suport a les dones, de pressupostos, per veure l'impacte de la violència masclista. I per tant també ajudar a divulgar aquest impacte vers les dones i a tenir dades perquè gent del territori pugui veure, pugui comparar l'evolució d'aquesta qüestió. El Datalab Mayores en aquest cas és un observatori, un datalab de nivell estatal que organitzem conjuntament amb una federació de mayores de tot l'estat espanyol on busquem dades per l'envelliment saludable i hem creat una primera eina sobre oferta de participació i oci per persones grans a totes les comunitats autònomes on hem aconseguit, que us animo a que el visiteu, fusionar totes les entitats que són de grans, de tots els registres d'entitats de totes les comunitats autònomes. I les hem posat en mapa per també creuar i veure espais rurals, mitjans i urbans, per veure si l'oferta que tenen en aquest cas de participació les persones grans és òptima o no, i pots veure realment en un mapa si hi ha un buit o hi ha realment oferta. I Dades per Associacions de Barcelona, que és un projecte que tirem endavant amb el Consell d'Associacions de Barcelona i amb NatSal per tenir un mapa de les associacions de Barcelona que acabem d'actualitzar amb totes les dades de les associacions i les entitats de Barcelona de diferents temes creuada per perfils d'edat. Per tant, 3 exemples de com a partir de dades de diferents administracions públiques podem, en funció de la necessitat d'un àmbit concret, crear dades fàcilment entendibles, fàcils d'utilitzar per un àmbit social. I per tant transformar aquesta tecnologia en brut, que són les dades obertes, en un ús social concret. I també per això estem convocant en aquesta mateixa línia aquest any el repte dedicat a l'envelliment saludable. Ho veieu fa uns mesos en temes d'igualtat, temes de persones grans, temes d'envelliment, un recurs que hem fet que d'aquí poc presentarem amb SUAR, amb serveis d'atenció a Catalunya i necessitats de les persones grans per cada municipi, intentar orientar les dades a tot l'àmbit social d'igualtat. I per això aquest rànquing que hem convocat i que acabarem de completar. O sigui, hem rebut, si no m'equivoco, uns 25-30 datasets, ara us explicarem l'ordre, però l'equip d'Iniciativa Barcelona Open Data completarà i cercarem perquè hi hagi 50 datasets que serveixin de model d'un recurs per a utilitzar en el futur, que és el nostre veritable objectiu, ajudar a la reutilització de les dades. I en aquest sentit ha nomenat el José Miquel Salgado tots els membres del jurat, però hem demanat a una de les persones en representació de la taula de sector que va formar part del jurat que
que digui unes paraules en nom de la taula del tercer sector del paper de jurat, del paper d'aquest rànquing, i en aquest cas ens acompanya el David Lladó, que és de la taula del tercer sector. Bueno, gràcies, Lourdes. Va ser més fàcil fer de jurat darrere l'ordinador que aquí dalt parlar, però bueno, intentarem fer el que puguem. Jo vinc en nom de la taula. La taula del tercer sector és una entitat del tercer sector que representem a 37 federacions del conjunt de Catalunya, les quals aglutinen a més de 3.000 entitats socials. Abans de res, agrair la confiança de Barcelona Open Data. Va ser un honor que quan ens ho vau dir no hem dubtat ni un segon, perquè realment valorem molt aquestes iniciatives de dades obertes. I seré molt breu. Cosetes que vam valorar a l'hora d'analitzar els datasets. Doncs bàsicament vam valorar de manera positiva poder combinar i creuar les dades dels diferents datasets. També vam valorar molt els datasets que incloïen aspectes d'inclusió, perspectiva de gènere, accessibilitat, discapacitat. També ens va semblar d'interès que tingués diversitat de formats, que es pogués descarregar en CSV, JSON, etc. A vegades no som conscients que moltes entitats del tercer sector que s'aprofiten d'aquestes dades no tenen potser els coneixements necessaris com per treballar en qualsevol format. Llavors, contra més diversitat de formats, fins i tot si es poden visualitzar a través de web, sempre els és molt útil per treballar-hi. També vam valorar positivament, més que les dates de quan es van agafar aquestes dades, sinó saber quan es van actualitzar aquestes dades. Potser una dada era de fa 3 anys i una altra era de fa un any, però era important saber en quin moment es van agafar aquestes dades. I també vam valorar positivament el grau de detall, perquè hi havia datasets molt interessants però que eren una miqueta genèrics, i llavors tenir el detall d'algunes dades ens va semblar molt interessant. I per últim també saber la font de la informació, perquè la informació és interessant saber-la, però també és important saber d'on venia aquesta informació. I res, amb això ja he explicat una miqueta com vam valorar una miqueta aquests datasets, i de nou agrair la iniciativa de Barcelona Open Data. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies per la vostra participació. Hem intentat això, precisament, que en el jurat hi hagués gent de l'àmbit social i gent de l'àmbit de la publicació de dades i de la tecnologia. I anem a veure, anem a presentar realment els datasets millors valorats. Com sempre fem del 20 al 11 i després ja fem del 6 al 5 i els 4 primers. I per tant tenim... Jo ho veig allà, però jo em quedaria més a gust aquí, no? El 20, la gent gran activa de l'Institut Municipal de Serveis Socials de l'Ajuntament de Tarragona, a l'ús d'internet per a característiques socioeconòmiques i freqüència d'uso de l'INE, el OE 28 de Esperanza de Vida del Ayuntamiento de Valencia, personas de 16 y más años según el número de veces que han presentado acontecimientos deportivos, porque como están por edad permite ver la presencia de personas mayores del INE, los servicios sociales dirigidos a personas mayores de España de diciembre de 2022 del INSERSO, el Senior Living que es de Estados Unidos, pero es un estudio muy interesante que también contiene datos, Registre Central de la Població del CatSalut, Població per Àrea Bàsica de Salut ABAS, de la Generalitat de Catalunya, el 11, Recursos d'Acció Comunitària Inclusiva de la Generalitat de Catalunya, i després anem ara del 10 al 6. El 10 és persones cuidadores no professionals de dependència del Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya. El 9, l'evolució de l'envelliment de la població de més de 65 anys de l'INE, els serveis per a persones en dependència, centre de dia i gent gran i residència de gent gran del Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya. 7, ajuts públics en matèria d'atenció a la gent gran de la Diputació de Barcelona, un cercador d'informació de documents oficials. I el 6,
espais de participació ciutadana de la ciutat de Barcelona, de l'Ajuntament de Barcelona. I ara ja anirem un a un, que inclús amb alguns d'ells hem demanat a la persona que ho ha presentat, que també l'anomenaré, després podeu veure, quan ho publiquem a partir d'aquí 2 dies, podeu veure la persona que ho ha publicat, la font, no coincideix, hi ha datasets que no ha proposat la Generalitat de Catalunya, per exemple, i estan aquí, sinó que una entitat que ha usat aquest dataset el considera interessant, l'ha utilitzat i ens ha explicat per què l'ha utilitzat i, per tant, en el rànquing apareixerà la persona que ens ha ajudat a buscar aquest dataset i també la font original que publica aquestes dades. I en aquest sentit passem al número 5, que en aquest cas és els datasets de l'envelliment saludable, espais de participació ciutadana de la ciutat de Barcelona, presentat per Jordi Borràs, i en aquest cas, com està molt lluny avui i treballa, no ho presentarà ell, però li hem demanat al Carles Agustí, que és membre del Consell Assessor, que ens faci un petit comentari de com es pot utilitzar i la utilitat d'aquest dataset. Carles, tens la paraula. Gràcies, Lourdes. Deixeu-me gastar 30 segons dels 3 o 4 minuts que tinc per agrair i mostrar la satisfacció de que Iniciativa Open Data, amb qui col·laboro, segueixi al peu del canó, amb la Lourdes Muñoz al capdavant, la senyora Open Data de Catalunya, i també els meus excompanys de la Diputació, que us veig a tots per aquí, celebrar que tota la gent que creu en el govern obert, en les dades i en nous models de governança, alguns anem passant per la Diputació, però vosaltres hi sou les columnes vertebrals del tema, no? Referent al dataset, els que hem gestionat, i aquí estem alguns, espais grans de població, ciutats grans, territoris grans, hi ha un gran problema que és la complexitat. Sobretot aquí l'experiència a la ciutat de Barcelona, la quantitat d'espais participatius que hi ha, que acabes no sabent on anar, com ho has de fer, el ciutadà s'acaba perdent, i un dels objectius dels responsables sempre és racionalitzar, no reduir, racionalitzar per reforçar aquests espais. El ciutadà ha de saber el què, ha de saber on ha d'anar i com s'hi ha d'anar. Podríem parlar de la participació del què es diu, què s'aporta, del com ho faig, com s'aporta. Aquí hi ha les noves tendències que a mi m'agrada ressaltar del knowledge management, a mi m'agrada parlar més de gestió del coneixement que de participació ciutadana, seguint les noves tendències, i el a on. I aquest a on és on va aquest dataset, el llistat d'espais de participació ciutadana de la ciutat de Barcelona, que inclou una complexitat d'espais en els quals s'hi pot anar a fer la participació ciutadana responent a aquest a on. Ateneus de fabricació, casals d'avis, casals de barri, casals i espais per a joves, casals infantils, centres cívics, on s'hi pot anar a exercir de diferents maneres aquesta participació, i aquest dataset el que ens aclareix és exactament això. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Carles. Ara passem al número 4, que és... Precisament vull donar una forta abraçada perquè tenia previst venir i per raons òbvies no podrà venir, que és un dataset del Estudio de Accesibilidad Universal de Edificios Públicos de la Comunidad Valenciana, que nos ha hecho llegar la jefa de la Unidad de Datos Abiertos de la Generalitat Valenciana, Amparo. El número 3 és l'enquesta de persones usuàries dels serveis de teleassistència de l'Ajuntament de Barcelona. El va presentar Màrius Boada, que és el director de l'Oficina Municipal de Dades de l'Ajuntament de Barcelona, i el comentarà el Pau Balcells, que em sembla que està entre nosaltres, que també és un membre de l'equip de l'Oficina de Dades de l'Ajuntament. Bé, gràcies per convidar-nos, Lourdes, a participar en aquest rànquing. Des de l'Oficina Municipal de Dades, sempre un dels objectius, quan treballem amb qualsevol projecte dintre de l'Ajuntament o en col·laboració externa, sempre una ratlla que posem quan comencem a definir el projecte és acabar publicant alguna cosa.
i, evidentment, publicar-ho en forma de dataset i dataset reutilitzable. És una premissa que ens posem, que ens autoimposem, de fet, i que intentem sempre, en la mesura del possible, aconseguir. Llavors, dintre d'aquest dataset específic, que com diu la Lourdes, doncs ben aviat, ja teniu accés a través del portal de Barcelona, del portal Barcelona de Dades, però que també estarà dintre del portal d'aquest rànquing, doncs bàsicament estem parlant d'una enquesta que es realitza anualment, 2 cops per any fins ara. Aquest any 24 només es farà un cop, i bàsicament el que recull és la satisfacció dels usuaris, usuàries, de les persones, respecte al servei d'atenció de la teleassistència. Es recull quantes vegades l'han fet servir, com l'han fet servir, el gènere, és un mostreig aleatori estratificat per districte, per sexe i per edat, i en funció d'això intentem millorar aquest propi servei. Com dic, el teniu totalment accessible i reutilitzable, a partir d'aquí està a les vostres mans per treure-li el màxim profit. Aprofitar també per dir que hi ha un altre, vam dubtar molt de quin donar el rànquing, però n'hi ha un altre, que és l'enquesta sobre el servei d'atenció domiciliària, que també proporciona molts insights sobre el tema del rànquing, que és l'envelliment saludable de les persones, en aquest cas del municipi de Barcelona. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Anem al 2. Doncs bé, el 2 és un dataset de subvencions, que a més recull les subvencions de la gent gran i de les entitats de gent gran, publicat per la Diputació i que ens ho va fer arribar la Sara Aguilar Ricard, que és la directora de Serveis de Suport a la Coordinació General de la Diputació de Barcelona, que li demanaria si ens ho pot presentar. Hola, bona tarda a totes i a tots. El CIDO, el cercador d'informació i documentació oficials de la Diputació de Barcelona, sempre hem cregut amb les dades obertes i ho posem en pràctica des de fa molts anys, com ho poden saber els companys de dades obertes de la Diputació de Barcelona, que tenim una API renovada el 2021. Per tant, per nosaltres és un orgull i estem molt contentes que ens hagueu votat, sobretot gent que esteu treballant i professionals del tema. Encara és per nosaltres molt més valuós quedar en aquesta segona posició per tota aquesta feina que fem d'obertura. El dataset que hem presentat és el d'ajuts per a la gent gran. És un dataset on es poden, hi ha accessibles aquests ajuts que s'ofereixen de tot el sector públic de Catalunya. Rastregem més de 6.500 fonts d'informació. No només buidem la informació oficial d'ajuts i subvencions als butlletins i diaris oficials, sinó també dels portals de transparència, de webs, de fundacions, mútues, hospitals, universitats, tot el que tingui un caràcter públic o privat. El que fem als nostres documentalistes és obrir les dades d'aquest PDF de l'anunci amb el seu títol, la data fins que es poden presentar les persones amb aquella subvenció o ajut i, a més també obrim, per això podem dedicar-ho a l'envelliment sostenible, als beneficiaris o als destinataris d'aquell ajut o subvenció. És per aquest motiu que podem marcar que aquestes subvencions són d'interès per l'envelliment o la gent gran. A banda d'aquesta informació que obrim, n'hi ha una molt important que considerem que ho és molt més encara per a aquest col·lectiu, que és no només la geolocalització de qui és l'entitat emissora d'aquest ajut i subvenció, sinó facilitar a la gent gran, a la ciutadania en general, però en aquest cas a la gent gran, el fet que no hagi de saber com ens organitzem l'administració pública, administració de l'Estat, autonòmica, supramunicipal, municipal, sinó que li obrim la dada que aquesta persona pot indicar en quin municipi resideix, com per exemple en aquest cas Esplugues, i els nostres documentalistes ja han creat la xarxa amb el filtre municipi per tal de poder dir vostè que viu a Esplugues de Llobregat pot saber que l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat li oferirà aquests ajuts i subvencions, també el seu Consell Comarcal, la seva Diputació, no les altres, i tot això és mitjançant un d'aquests atributs, aquest dataset que presentem, per tal de fer-ho una mica més fàcil. Dades. Les dades estan actualitzades cada dia, cada nit, quan una vegada la presentació de sol·licituds arriba al seu fi.
desapareix d'aquest cercador o d'aquesta API o d'aquest dataset i s'incorporen de nous de dilluns a divendres sempre i quan els nostres documentalistes hi troben novetats. En aquests moments, si entréssiu a cido.diva.cat, trobaríeu uns 1.500 ajuts en general i destinats avui en dia a la gent gran, o al dia d'avui, uns 43. Com deia, està disponible dintre de l'apartat de dades obertes de la Diputació de Barcelona molts altres conjunts i molts altres datasets, no només d'informació pública, que poden servir i ser útils amb tota la resta de datasets premiats o presentats per fer aquesta cuina de dades que deia la Lourdes. De nou, moltes gràcies per comptar amb el CIDO i gràcies a tots i totes. Molt bé, i en el número 1, aquest dataset, que en realitat no és un dataset, però ha sigut el més votat, sobretot per la gent social, que és l'Estadística de Serveis Socials d'Atenció a la Gent Gran de la Generalitat de Catalunya, i està amb nosaltres, que li demanaria si pot també dir-nos unes paraules sobre aquest i altres datasets de la Generalitat, a l'Alba Molina, és tècnica de l'àrea de dades obertes de la Generalitat de Catalunya. Bona tarda, gràcies Lourdes per convidar-nos i per llançar aquest repte, perquè efectivament des de les administracions ens esforcem molt en obrir dades, però al final aquest és un ecosistema que sense els reutilitzadors i sense poder arribar a ells, que de vegades és difícil, no té cap mena de sentit, perquè les dades, només en alguna intervenció ho dèieu, tenen sentit i generen valor i condueixen a bones decisions si les accionem, i aquesta part de l'acció la fan entitats com la Taula del Tercer Sector, entre d'altres, que fan recerca i donen sentit a aquestes dades. En aquest sentit, estem molt contents que hagi quedat en primera posició l'Estadística de Serveis Socials. És una font oficial i, de fet, vam veure que era tan important posar-la en altres formats que fossin encara més accessibles i més fàcils d'utilitzar, menys rígids, que aquesta mateixa estadística és un altre conjunt de dades que també ha quedat seleccionat, la vam obrir a dades obertes, precisament per facilitar la feina i oferir el mateix contingut, perquè realment aquest contingut que es va obrir des del 2022, fins aleshores no teníem dades dels establiments de residències i de centres de dia de gent gran. És informació molt rellevant perquè ens parla de les places que tenim disponibles de serveis assistencials als majors de 65 anys, que sincerament són poques i a més de ser poques estan molt segmentades, vull dir, bona part d'elles està en mans d'actors privats i per tant és difícil aconseguir aquesta informació. Per tant, poder-la posar a l'abast de tothom creiem que és rellevant. I ens ho confirma que hagi sortit nomenat. En aquest sentit, jo d'aquest conjunt de dades en concret, tant de l'estadística com del conjunt de dades que tenim al catàleg, destacaria que aglutina la informació de les places públiques, de les places que estan reservades, que tenen una subvenció directa i sobretot que desagrega per gènere, que això és una qüestió molt important quan estem parlant de serveis socials i en general a la societat. I hem de dir que com a administracions aquí encara tenim molta feina per fer, perquè a nosaltres a casa nostra també ens costa aconseguir desagregar dades per gènere, sobretot quan són atenció a les persones, perquè moltes vegades per fer els conjunts de dades tirem d'eines de gestió on tenim aquesta informació i per tant no necessitem preguntar-li a la gent el seu gènere, per tant s'ha d'imputar o s'han de fer mecanismes que de vegades no són senzills. Per tant, no deixeu de fer-nos el focus, sisplau, en què seguim oferint continguts amb perspectiva de gènere. Explicat aquest i el que tenim, ja us dic, que podeu consultar amb el mateix títol al catàleg de dades obertes, m'agradaria fer esment també en un altre conjunt de dades que ens ha cridat molt l'atenció que entrés en el llistat perquè és un conjunt de dades molt senzill, és un conjunt de dades amb 3 variables, una és el sexe, una altra és el número de persones i l'altra és el municipi, de persones cuidadores no professionals de la dependència.
I veient que l'havíeu trobat de molt valor, hem anat a veure els nostres registres i ens hem trobat que és un dels conjunts de dades que més consums té. Penseu que al catàleg de dades obertes de la Generalitat tenim més de 3.000 conjunts de dades i no sempre els tenim tots al cap. I ens hem endut la grata sorpresa de que sent un conjunt de dades molt senzill té moltíssimes visites, 3.690 i 292 consums via API, que vol dir que estan alimentant alguna aplicació o alguna visualització sobre aquest tema que de fet és molt sectorial. Aleshores, ens hem adonat de com d'oculta està la informació sobre les persones cuidadores no professionals que estan a les cases i que, per tant, reforça aquesta idea amb la que ja venim treballant, però que aprofito l'espai per posar-la en valor, de, ostres, obrim tot allò que tinguem, fins i tot quan sigui senzill, perquè de vegades l'única informació és la que tenim a les administracions i potser tècnicament al principi és molt poca, però deixem-la oberta perquè es pugui aprofitar, perquè si no anem a cegues. I al final aquestes dades, si les tenim, les hem de posar al servei de la ciutadania per aportar llum. Res més. Gràcies. Doncs bé, moltíssimes gràcies a totes les persones que han participat, a tots els datasets. Tenim la pàgina que encara no estan els datasets publicats precisament perquè avui no els volíem publicar abans de venir, però teniu aquí la capçalera, el link i el còdic per poder accedir i tindrem els datasets publicats a partir de divendres o dilluns perquè podeu tenir tota la informació, els usos, l'enllaç a cada un d'aquests datasets i esperem que siguin d'utilitat. Moltíssimes gràcies. I sense més animaria a totes les persones que han presentat un dataset, que han intervingut, que pugin a l'escenari i fem una foto final de grup. I també us animem, pugeu, mentre aneu pujant. I la idea és que tot i que no farem aquest any un pica-pica perquè per raons òbvies les institucions, i estem a un stand d'una institució, volen tenir la màxima actualitat amb totes les qüestions que han passat arreu del país, sí que us animem que ens reunim al final i que fem una mica de comunitat i comentem la utilitat de tots aquests datasets.